Avui veurem les aficions en català. Jo sóc l'Olga i això és Català Pràctic. T'animo a repetir-les amb mi. La primera afició que tenim és llegir, llegir. Continuem amb escoltar música, escoltar música. Mirar pel·lícules, mirar pel·lícules. Anar al cinema, anar al cinema. Anar al teatre, anar al teatre. Córrer, córrer. Caminar, caminar. Nedar, nedar. Bussejar, bussejar. Cuinar, cuinar. Fer rebosteria, fer rebosteria. Dibuixar, dibuixar. Pintar, pintar. Fer fotos, fer fotos. Jugar a videojocs, jugar a videojocs. Cantar, cantar. Ballar, ballar. Anar de compres, anar de compres. Viatjar, viatjar. Sortir amb els amics, sortir amb els amics o amb les amigues. Fer esport, fer esport. Jugar a futbol, jugar a futbol. Jugar a tennis, jugar a tennis. Jugar a bàsquet, jugar a bàsquet. Fer senderisme, fer senderisme. Muntar a cavall, muntar a cavall. Fer escalada, fer escalada. Anar en bicicleta, anar en bicicleta. Fer ioga, fer ioga. Fer meditació, fer meditació. Cosir, cosir. Fer manualitats, fer manualitats. Fer bricolatge, fer bricolatge. Jardineria, jardineria. Tocar un instrument, tocar un instrument. Pot ser tocar la guitarra, tocar el piano, tocar el violí, tocar la flauta. Continuem amb anar al gimnàs, anar al gimnàs. Jugar a escacs, jugar a escacs. Jugar a cartes, jugar a cartes. Jugar a jocs de taula, jugar a jocs de taula. Escriure, escriure. Fer arts marcials, fer arts marcials. Esquiar, esquiar. Patinar, patinar, que també pot ser patinar sobre gel. I per últim, aprendre idiomes, aprendre idiomes. Així com aprendre català. Si t'ha agradat el vídeo, regala'm un m'agrada, subscriu-te al canal Català Pràctic i a sota trobaràs enllaços que potser t'interessen per entrar al grup de WhatsApp per practicar català i altres enllaços als cursos de català amb mi. Jo sóc l'Olga i això és Català Pràctic.